Estem en sequera extrema. Tot i així, podem veure el riu Besòs, amb un cabal d'aigua gairebé constant. Malauradament, aquesta aigua no prové majoritàriament dels aqüífers naturals. Però no és una situació nova. La captació d'aigua per a la xarxa potable de les poblacions de la conca del Besòs es realitza des del sistema Ter-Llobregat. Aquestes aigües, un cop consumides a llars i indústries, es reciclen a cadascuna de les 26 depuradores instal·lades al llarg de la llera, tant del Besòs com dels seus afluents: Congost, Ripoll, Mogent i Tenes. Una part s'utilitza en regadius o neteja pública i una altra es torna a la natura. En aquest cas, el riu Besòs. Atès que els aqüífers naturals estan secs o pràcticament secs, a hores d'ara, quasi la totalitat de l'aigua que circula pel nostre riu prové del Ter i del Llobregat. Això sí, havent passat prèviament per les canonades i desaigües de les nostres llars. Així doncs, no és estrany veure fluir l'aigua quan les rieres i els torrents naturals no poden aportar ni una sola gota. Avui el Besòs és un riu amb aigua prestada, que si més no, serveix per mantenir la biodiversitat de la zona, gràcies a una claveguera depurada.